Segons els pastors de l'últim poble, darrere els horts veurien uns pins. Passats aquells pins, al camp d'oliveres i al fons tres camins. Han pres el trencall i s'ha obert la clariana i han ordenat els homes descans. Al camp d'oliveres tres reis s'acomiaden i encaixen les mans, i encaixen les mans, i encaixen les mans. Melcior aixeca el cap i veu la muntanya que abans que enfosqueixi ha d'estar travessant, i es treu la suor amb el coll de la capa tacada de fang, i no vol ni pensar que les forces s'acaben. I ni us imagineu com s'emprenya quan en veure en el riu només troba la cara d'un home gran. El rei dona l'ordre pel toc de coroneta, pensant en aquells que no fa pas.